amb el patrocini de Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei Mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. La consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, Gemma Geis, visita les instal·lacions de l'IRTA a la Ràpita per conèixer de primera mà els programes de recerca que es duen a terme. Per a Geis, la recerca ha de cohesionar el territori i l'ha de vertebrar. En aquest sentit, la consellera considera que l'IRTA n'és un clar exemple. Òmnium en Ruta fa parada a la Ràpita per parlar d'amnistia i autodeterminació. La campanya d'Òmnium Cultural, que té com a objectiu estendre el debat sobre els grans reptes que té el país, arribarà a una trentena de poblacions de tot Catalunya. Les jornades gastronòmiques del Musclo de Deltebre encaren la recta final. Fins diumenge vinent, tothom qui ho vulgui podrà gaudir de diferents menús degustació i tapes a 17 establiments del municipi. També es pretén fomentar el consum d'aquest mol·lusc cuinant-lo a casa. Tivissa presenta la 7a edició de les Nits a la Baranova, un programa d'actes musicals que s'allargarà del 30 de juliol fins al 21 d'agost i que se celebrarà a la plaça que bateix el festival, la plaça de la Baranova. S'hi podrà gaudir d'una nit de lírica, una de clàssica, una de sinfònica i una de jazz, que és la principal novetat d'enguany. L'ampostina Aina Cid i la seva companya de bot, la càntabra Virginia Díaz, lluitaran per una medalla en la final de rem de dos sense timoner dels Jocs Olímpics de Tòquio. Esta passada matinada, a la semifinal, l'ampostina s'ha classificat tercera i ja té el seu segon diploma olímpic assegurat. La consellera de Recerca i Universitats de la Generalitat, Gemma Geis, ha visitat les instal·lacions del Centre de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries de la Ràpita per tal de conèixer les instal·lacions i els projectes de recerca que s'estan desenvolupant. A banda de rebre les explicacions per part dels representants de l'IRTA, es va fer un recorregut per mostrar-li els laboratoris i les instal·lacions del centre. El que sí que puc dir és el compromís de la Conselleria d'aquesta recerca de país, que a Catalunya doncs, hi ha una ciutat, que és Barcelona, que és la seva capital, però que el país volem que avanci a una sola velocitat. I una sola velocitat vol dir que també la recerca ha de ser tractora de la recuperació, tractora de la innovació, tractora d'aquesta vertebració del país a través de la recerca, que és el que estava dient, i sobretot una quelcom que crec que és característica aquí de l'IRTA, que és la transferència, és a dir, no només la recerca, sinó que allò que s'investiga siguem capaços de transferir-ho a la societat, a una entitat, a una associació, a una empresa, a una política pública doncs, que modifica arran de la investigació feta. I crec que és un dels objectius i les missions de l'IRTA i que ho estan duent a terme. Estem treballant un pla estratègic de la recerca i el coneixement, en el qual treballem en quatre grans eixos. Un eix és el tema més de la part més agrícola, el tema de l'arròs. Hi ha un segon eix que està més centrat en el tema de l'aqüicultura. Un tercer eix amb el tema dels ecosistemes, de la sostenibilitat. Sabeu que estem en un entorn molt fràgil en el qual hem de combinar part agrícola, part aqüícola i part medi natural. Per tant, treballem també aquest tercer eix. I un quart eix al voltant de l'economia circular. El centre de la Ràpita està dedicat a la gestió sostenible de recursos marins i d'aigua dolça i acull dos programes de recerca, Aigües Marines i Continentals, que és un referent internacional en l'estudi dels deltes, la seguretat alimentària i l'economia blava, i el programa de recerca de l'aqüicultura, que fa recerca amb tecnologia aplicada a la cria, reproducció i cultiu d'espècies d'animals, plantes i algues. La campanya d'estiu Òmnium en Ruta ha fet aturada este dimarts a la Ràpita. Sota el títol Mobilitzem-nos per l'amnistia i l'autodeterminació, gran part del debat es va centrar en explicar la repressió que viu el moviment independentista, ja que actualment la causa suma ja més de 3.300 represaliats. L'acte va comptar amb l'experiència de l'advocada Isa Castell,
presidenta de Juristes de les Terres de l'Ebre per les Llibertats, que ha portat les causes de moltes de les persones represaliades pels talls de carretera que va haver arran de la sentència del Tribunal Suprem contra els líders independentistes. També va participar el periodista Carles Heredia, detingut el 22 de juliol per haver participat en un acte de protesta contra Vox i a qui se li imputa diversos delictes per desordres públics i que va ser molt crític amb la repressió que s'exerceix des de l'esbrimo dels Mossos d'Esquadra. Un altre dels ponents va ser Xavier Antich, membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. Sabem que hi ha una repressió que no s'acaba, que continua. Avui aquí a la Ràpita hi ha el Carles Heredia, que fa ben just 3 o 4 dies que era detingut per participar en unes manifestacions i que previsiblement serà encausat una altra vegada, com tantíssimes persones, per causes greus, de manifestar el suport als represaliats per exercir drets fonamentals, com són la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió i manifestació, i per suposat el primer dels drets col·lectius, que és el dret d'autodeterminació. Cal recordar que a les Terres de l'Ebre hi ha moltes persones encausades, perseguides de manera injusta, per als actes de l'1 d'octubre i dels següents actes, per a la sentència conseqüent, i creiem que era un bon lloc per fer-ho. Cal recordar que els primers actes de repressió policial, els més greus, es van fer a la Ràpita l'1 d'octubre i era una petita mostra de venir a donar aquest suport a tota la gent de la Ràpita i de les Terres de l'Ebre. Òmnium en Ruta és una campanya que té com a objectiu estendre el debat sobre els grans reptes que té el país i que arribarà a una 30ena de poblacions de tot Catalunya. El grup de l'oposició Movem Tortosa portarà al ple del setembre la recuperació del camí de sirga que va entre Ferreries i Jesús per fer un pas de vianants i ciclistes. L'antic camí s'utilitzava per estirar embarcacions de mercaderies amb animals com asers, mulers o bous. Ara el pas és impracticable per la gran quantitat de vegetació que hi ha i pels esporancs al costat del riu. El grup progressista vol recuperar-lo per gaudir d'un pas més ràpid entre els dos nuclis de població, a més de guanyar un espai verd per a la ciutadania. Per això, Movem Tortosa proposa desbrossar la vegetació, col·locar baranes de fusta de protecció i construir un petit pas a l'alçada del barranc de la Vall Cervera, on abans hi havia un pont. Des de Movem Tortosa considerem que seria molt positiu per a la ciutat la recuperació d'este tram d'uns 800 metres aproximadament i que en estos moments està totalment abandonat, totalment ple de vegetació i que, per tant, des de Movem Tortosa pensem que seria bo actuar i pensem també, per una altra banda, que seria bo recuperar-lo per a la ciutat i per al municipi. El camí l'han projectat amb uns 800 metres de llargària des del parc de Lluís Companys de Ferreries fins passat el barranc de la Vall Cervera a Jesús. El partit de l'oposició també creu que s'haurien de millorar els dos punts de l'extrem, l'embarcador de Jesús, que m'ho ben qualificat d'abandonat, i uns desperfectes a la plaça de Ferreries. És un embarcadero que, per cert, també està en mal estat i s'hauria de recuperar perquè està totalment abandonat, que després connectaria amb el camí que ja en estos moments existeix entre el que és l'Eix de l'Ebre i el propi embarcadero, i per tant, d'esta manera, tindríem o recuperaríem una antiga connexió que fa unes dècades s'utilitzava, de fet era la més curta, per a vindre des de la MD de Jesús a la ciutat de Tortosa a través del barri de Ferreries. Des de Movem creuen que el projecte podria beneficiar tots dos nuclis de població, a Ferreries i a Jesús, millorant la mobilitat entre tots dos. A més, creuen que el pas podria ser també un atractiu turístic per a la ciutat. Tot i això, des de Junts per Tortosa han emès un comunicat en què asseguren que el govern municipal ja està tramitant el projecte i està en contacte amb altres administracions. També remarquen que es tracta d'una actuació que van incloure al programa electoral de la formació, a la vegada que es va incloure el PAM per al mandat 2019-2023. Des de l'Ajuntament són contundents amb el grup de Jordi Jordan i lamenten textualment que es vulguin notar projectes propis que ja està impulsant l'Ajuntament. L'Ajuntament de l'Ampolla ha renovat els panells informatius del Parc Salut de l'Arenal i ha inclòs uns codes QR on s'explica com s'ha d'utilitzar cada aparell. Els vídeos ensenyen com fer-ne un bon ús. Allà apareixen els participants de les classes que imparteix un professional de l'activitat física. Hem decidit de canviar aquests plafons i incloure aquests codis QR per donar més informació als ciutadans. Des d'aquí estem fent uns cursos que amb un monitor que fica l'Ajuntament, però per a aquella gent que fa un ús lliure en altres horaris, amb aquest QR la gent se pot descarregar el vídeo i veu com ne pot fer-ne un ús adequat i
com no, ha de fer ús d'aquests aparells. Els vídeos van dirigits a totes aquelles persones que van per lliure a entrenar al Parc Salut. Tot i això, el consistori considera mantenir els cursos setmanals impartits per professionals per a la gent gran per la situació de pandèmia en què han estat molt a casa. A l'estiu normalment solíem parar, però després d'aquesta situació de pandèmia on la gent gran ho han patit molt i han estat molt a casa, hem considerat oportú, ho fem molt pronte, dimarts i dijous a les 8 del matí, que és quan el sol encara no apreta, però també hem volgut mantenir aquests cursos, hem fet aquest esforç econòmic per mantenir els cursos durant l'estiu perquè la gent gran pugui fer-ne ús i pugui tindre una vida molt més saludable. Els parcs de salut estan equipats amb aparells dissenyats per formar i mantenir la salut i l'estat físic. Permeten exercitar qualitats físiques com la força, la flexibilitat, la resistència, l'equilibri o la coordinació. Fins al pròxim diumenge 1 d'agost, el musclo és el principal protagonista de la cuina dels restauradors de Deltebre. En aquest sentit, fins a 17 restaurants participen des del passat dia 9 de juliol en les jornades gastronòmiques del musclo, oferint diferents menús degustació que oscil·len entre els 23 i els 65 euros i tapes que ja es poden consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Deltebre. És un producte que tu el veus, és a dir, la gent a les ciutats, això pues, ho veuen a les peixateries, però la manera de cuinar-lo, també aquell gust de mar, perquè realment els restaurants lo compren a primeríssimes hores i el servixen a primeríssimes aquell gust, només en aquest cas que ho fem bullit, no? Que té aquell gust de mar, jo crec que aquesta intensificació del sabor fa que sigui especial i que fa que el turisme pues, també tingui ganes de provar un producte de qualitat i que sàpi que és collit i menjat, com diem aquí. Paral·lelament i més enllà de la promoció dels restaurants participants, en aquesta edició també es vol facilitar que la ciutadania cuini el producte a casa seva. Per això es dona protagonisme a 7 peixateries que participen en les jornades i que sortejaran diferents productes mitjançant un concurs d'Instagram. Espai patrocinat per ebredigital.cat. Tivissa vol tornar a gaudir de les nits a la fresca que des de sempre ofereix la plaça de la Vara Nova en aquest municipi riberenc. Tot i així, des de fa 8 edicions, la música amenitza les vetllades amb les nits a la Vara Nova. Enguany el consistori ha preparat un programa de 4 jornades que arrencaran el 30 de juliol amb la nit lírica, enguany sense la d'Armosana Sara Blanc, on hi actuarà la mezzosoprano ampollera Anna Brull, el baríton Isaac Galán i el pianista Josep Buforn. Seguidament, el 7 d'agost tindrà lloc la nit clàssica amb un concert a càrrec de Robert de Roc, violoncel solista i el Quintet Montpou. El dia 13 d'agost i a la nit sinfònica s'hi podrà escoltar la banda de música de Benissanet per donar pas a l'última nit, la nit de jazz, que és la màxima novetat d'enguany. Hi actuarà Paula Peso, un artista del taller de músics, el dia 21 d'agost. La nit lírica serà la més destacada. Però serà un repertori, un contingut molt entenedor, vull dir, sense baixar la qualitat, això està clar, i pues, bueno, pues, amb una intenció de que agradi. Pensem que aquest concert està pensat també per fer difusió de la cultura, perquè la gent agafi l'hàbit d'anar als concerts, conegui l'òpera, conegui la música clàssica. En Tivissa el que volem és seguir apostant per la cultura que ens serveixi, no? Una mica de teràpia tots plegats, perquè si nosaltres no consumim cultura, aquesta gent no pot treballar i per tant no poden innovar i no poden sobretot crear. Les entrades als actes oscil·len entre els 3 i els 25 euros per la nit lírica i la nit de jazz. Les altres seran gratuïtes. El programa La Fresca de la Xarxa ha visitat el municipi de l'Ampolla este dimarts. Durant el programa presentat per Clara Tena, es va produir un moment màgic quan es van unir el cantautor Joan Rovira i la mezzosoprano Anna Brull. Tots dos van cantar uns versos de Miquel Martí Pol. De bona traça aniria mar endins, tot sol amb la meva barca. Feia anys que tots dos es coneixien, però mai havien cantat junts. Quan ell ja estava a Barcelona, jo recordo de començar a estudiar i d'anar a escoltar els seus primers concerts. I després, crec que fa 2 anys va ser que vas cantar Deltebre i també vaig anar a escoltar-lo.
algunes de les seues cançons me les sé, i m'agrada molt cantar. Bueno, bueno, deixeu-me dir que l'Anna, a part d'una supercantant, que ara escoltareu, és una pianista brutal. Vull dir que piano i veu, que no entenc com no portes el piano aquí. Durant el programa Espectadors de Rota Catalunya també van poder descobrir les ostres del Delta de l'Ebre i també el sake que es fa a l'ampolla, a més de conèixer la figura de l'Eloi Mestre, un gran compositor i docent, i també el de la seva dona. El programa va comptar amb la coproducció de Canal 3 de l'Ebre de la mà de Roger Font i Carlo Bando. Seguim a la fresca. Aquest petit tas sonor ens transporta a la fosa de Santa Magdalena, a Móra d'Ebre, descoberta gràcies a una llibreta on hi havia escrits els noms de diverses víctimes de la Batalla de l'Ebre, a més de la trobada de diverses fotografies del mas. Durant gran part del conflicte, va esdevenir un hospital de sang que atenia d'urgència els ferits durant la guerra, oferint primers auxilis i realitzant operacions d'urgència que van salvar la vida de molts soldats. Des de desembre de l'any passat i fins aquest mateix juliol s'han trobat un total de 177 cossos, amb 9 amputacions, convertint la fosa de Santa Magdalena en la més important trobada a Catalunya. Per aquest motiu, el Centre d'Interpretació 115 Dies, situat a Corbera d'Ebre, ha decidit crear un paisatge sonor que mostri al detall l'exhumació de desapareguts durant el conflicte, amb la intenció d'evocar emocions i donar una empenta a familiars de les víctimes per no perdre l'esperança en la recerca i trobada dels cossos. Aquesta instal·lació sonora i visual, que es podrà gaudir fins al 30 de setembre, pretén mostrar a les noves generacions el que suposa l'exhumació de les víctimes de la Batalla de l'Ebre i el dur ofici dels arqueòlegs i arqueòlogues, a més de donar suport als familiars de totes aquelles que van donar la vida en aquella cruenta batalla. Suposo que qui tindrà un familiar enterrat a una fosa desaparegut, suposo que el desig serà de poder que algun dia es pugui excavar la fossa on estigui el seu familiar i poder trobar les seues restes, no? Per a altres, bé, pues, saber què va passar realment durant tota la Batalla de l'Ebre, conèixer una mica la història, perquè és molt difícil, han passat molts anys, la gran majoria dels supervivents pràcticament ja no estan, per tant no tenim a ningú que preguntar-los. La mostra, Ossos com a tiges, que encara no han florit, s'emmarca dins el cicle Ebre, música i patrimoni, que enguany tracta d'evocar paisatges amb sons. S'han repartit 12 murals en una dotzena de poblacions i els paisatges es poden escoltar mitjançant codis QR. Aina Cid i la seva companya de bot, la càntabra Virgínia Díaz, lluitaran per una medalla a la final del rem de 200 timoner dels Jocs Olímpics de Tòquio. A la semifinal, que s'ha disputat a les 5:30 d'esta matinada, com acostumen a fer en la majoria de regates, les remeres del bot dirigit pel tècnic tortosí Xavi González han anat de menys a més i després d'una gran remuntada s'han assegurat ja el diploma olímpic. En el cas d'Aina, serà el segon consecutiu després del que va aconseguir als Jocs de Rio, en aquella ocasió formant parella en Anna Boada. Com era d'esperar, a la semifinal Nova Zelanda va anar per davant durant tota la regata i només Rússia va intentar seguir el bot de les campiones del món del 2019. Aina i Virgínia van passar els primers 1.000 metres en sexta i última posició, però llavors van incrementar el ritme fins a aconseguir apropar-se les russes i finalitzar en un tercer lloc que les situa a la final. La lluita per les medalles arribarà ja en menys de 24 hores de diferència i està prevista per la matinada de dimecres a dijous a les 2:30. El migcampista d'Ulldecona, Aleix García, ja ha estat presentat com a nou jugador del Girona Futbol Club. La setmana passada, el club gironí va fer oficial el retorn del jugador de 24 anys que iniciarà esta temporada la seva segona etapa a Montilivi. El migcampista arriba lliure i s'ha compromès amb el Girona per dues temporades amb opció d'una addicional. Tinc moltíssimes ganes, crec que ha vingut el moment en el que jo realment crec que és el perfecte per a mi. He donat un pas de baixar a segona divisió a un equip gran de la Lliga. Tinc moltíssimes ganes de començar. L'entrenador que ha vingut m'encanta i vinc a donar-ho tot i a fer-ho el millor possible. A la retina, García encara té el descens a segona divisió de la temporada 2018-2019.
Des de llavors, els gironins han intentat tornar a primera sense èxit. Ja vaig estar aquí, ja coneixo el club, ja coneixo la ciutat, vaig estar molt a gust i bueno, també l'espineta de baixar a segona divisió sempre se m'ha quedat una mica pendent i bueno, tinc ganes de tornar a provar una altra etapa aquí, a veure si per fi podem aconseguir l'objectiu que es proposa al club a principi de temporada i de l'afició sobretot, que es mereix una alegria gran. Amb Mitchell a la banqueta, el Girona ha iniciat un projecte nou i també ha incorporat al lateral dret David Juncà. Sí, bueno, sempre que ve un entrenador nou és un projecte diferent, vindran jugadors, sortiran jugadors, però bueno, estic convençut de que es farà un gran equip i que lluitarem per objectius grans. Àlex García ja va disputar els primers 30 minuts de la temporada en l'amistós que dissabte el Girona va perdre per 3-1 contra el Barça. El jove jugador ampostí Arnau Solamateu, tot i ser encara jugador del juvenil A del Futbol Club Barcelona, està fent des del passat 13 de juliol la pretemporada amb el Barça B. Amb 18 anys, Solà va arribar al futbol base del Barça quan en tenia 12 i des del primer any es va posar a viure a la Masia. La seva polivalència dintre del terreny de joc li ha permès anar cremant etapes i el divendres 23 va debutar amb el filial blaugrana com a lateral esquerre. L'ampostí va disputar la primera part en la victòria del Barça B per 0-3 contra l'Escala, en un partit on els blaugranes, amb Sergi Barjuan a la banqueta, van ser superiors gràcies a dominar la possessió. Peque al minut 11, Hiroki al 19 i Ferran Juclà, només 3 minuts més tard, van deixar el partit sentenciat abans de la mitja hora. El proper test amistós del Barça B, que jugarà en esta temporada a la Primera Federació, serà demà 29 de juliol contra la Fundació Esportiva Grama a les 7 de la tarda. Espai patrocinat per Arròs Montsià. La primera part d'aquest dimecres ha estat marcada pel pas d'algunes bandes de núvols mitjans i també per la presència d'alguns intervals de núvols baixos que han deixat estones al cel entre poc i mig ennuvolat, com es pot observar en aquesta fotografia feta des de Deltebre. De fet, a les imatges del satèl·lit Mataussat es pot apreciar precisament això, aquests núvols que s'han anat desplaçant d'oest cap a est i que han estat presents sobretot durant la primera meitat de la jornada. I això ha afavorit que la temperatura mínima hagi estat entre 1 i 4 graus més alta que no pas els valors que va haver-hi dimarts a primeres hores del dia. Per tant, una jornada amb un temps molt tranquil i de fet s'espera que al llarg de les properes hores es mantingui una situació molt semblant. Per tant, al llarg de la propera matinada es formaran de nou alguns intervals de núvols baixos, tant a punts propers de la costa com també cap a la zona interior de la Vall de l'Ebre, però ràpidament tendiran a dissipar-se. La temperatura mínima serà semblant o fins i tot una mica més alta, amb valors que voltaran els 15 graus en zones interiors, com per exemple a Morella o també a Vall de Roures, i en canvi els trams més propers a la costa, doncs amb aquests valors propers als 20 a 22 graus, com seria el cas, per exemple, de poblacions com Amposta. Amb tot, al llarg de les hores centrals del dia, dominarà el cel serè, tot i la formació d'algun núvol d'evolució poc important cap a la zona interior dels ports, i amb una temperatura màxima que tendirà a pujar encara més, amb molts valors que voltaran entre els 30 i els 35 graus. A més, amb aquest vent de component sud-est que bufarà entre fluix i moderat, especialment a la línia de la costa. I de cara als propers dies, a destacar que divendres la temperatura tocarà sostre, la calor anirà més i, de fet, fins i tot se superaran els 35 graus en alguns indrets de l'interior amb una jornada radiant, dominada en conjunt pel cel serè. Ara bé, dissabte arribarà un canvi de temps amb un augment de la nuvolositat i fins i tot amb la possibilitat d'alguns ruixats, tot plegat acompanyat d'un descens a la temperatura que es notarà sobretot de cara a diumenge. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, ha patrocinat l'Ebre Notícies.
han copatrocinat Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut.